fills nets. És una obra llarga, m'he costat moltíssim perquè vam fer una obra molt ben feta el primer trimestre i a veure com va aquesta vegada, perquè estem com molt nerviosos avui, tots en general, i espero que vagi molt bé. Sobretot sempre que valoreu l'esforç dels vostres fills, ho fan molt bé. I res, torno a tenir el Roger Bocantó, que també m'ajuda moltíssim, que és el mestre de cant, que també ja veureu que hem comprat dues cançonetes superxules, i que ho veureu moltíssim. Vestits per l'emperador i pels nobles que no podien pagar. Vestits per totes les hores i ocasions. Vestits llampants, vestits fantàstics, vestits originals, vestits cars. Vestit per sortir a passeig una tarda de pluja. No cal paraigua. Moderet per jugar a pilota als camps del nostre imperi. Les ratlles poden ser de diferents colors, segons a qui es vulgui caure simpàtic. Vestit inventat per una apòstols que sortirà després a la comèdia. Mireu que ben fetes són les flors. Ara, això sí, els que sabien de guanyar les galofes amb el suor del seu front vestien parracs plens de pedaços. Però, atenció, que comença! El vestit nou de l'emperador. Corre
que tenim la gola seca. Ja va, que no s'acaba pas. Només faltaria això, canviar el món, que s'acabés el vi. Ja que no ens arriben els dinerons per anar dies per fora, a més podem que forat a dins. Teniu, ja us poso una altra gerra. Foraster, no us quedeu pas drets. Els vius baixarà millor si teniu una bona cadira. Mestresses, porteu un parell de cops per a aquests forasters. Porteu una força perquè avui el nostre emperador ha estrenat un nou vestit i l'haguéssiu vist quin vestit portava. De segur que ja el teniu vosaltres. Un emperador que hi vegi ganes semblants. Digues, tenen un vestit cada dia. Ben sé que no, a les nostres terres no tenim cap emperador. I el que teníem se'ns va morir. Deu ser molt ric el nostre emperador, que té tant diners per fer-se el vestit cada dia de l'any. Ja ho crec que sí, pregunteu als altres d'aquest país i a les mestresses que s'han fet riques fugint per l'emperador i posar un xic d'aigua al vi que bevem. Fer-se una bossa de diners com sense rics no agrada a ningú. I no s'omplenya de l'aigua, que el vi tot sol es faria mal i tots tindrien el nas vermell. Vaja, mestresses, i el vostre emperador, que és bon pagador? Jo crec que si no he sentit mai a dir que ningú no fos bon pagador. I si li agraden les mostres, ell també sap pagar per endavant. Això sí que m'agrada de saber. Demà mateix anirem a veure el vostre emperador i li oferirem els nostres serveis. Sou sastres! Som... Els meus companys són tecidors i jo un expert de l'agulla.